Bé, avui ens trobem aquí a Camprodon, a l'Assemblea de Creu Roja de Vall de Camprodon, juntament amb Girona. Girona ha pensat amb nosaltres per fer aquesta trobada provincial de voluntaris, una trobada per aprendre, per assessorar i per informar més els voluntaris de com han de fer les coses, i més en aquestes èpoques que es necessiten molts de voluntaris perquè hi ha molta tasca a fer. Ens trobem, com dèiem, aquí a les escoles, al monestir de Sant Pere, durant tot el dia d'avui i el dia de demà. Bé, ara hem fet la inauguració amb la presència de l'alcalde, del batlle de Camprodon, del mossèn, i ara els alumnes es dirigeixen cap a les escoles perquè durant el decurs del dematí i la tarda faran diferents cursos, els que s'han volgut apuntar. A la nit acabarem amb un sopar i demà farem unes visites guiades per Camprodon i s'acabarà amb un dinar de germanor.